crec interessant i, a més, magnífica taula. És un luxe tenir la gent avui aquí per parlar d'aquest tema, la repressió gràfica dels conflictes històrics. Com ha dit en Lluís, són dos còmics, n'hi ha molts còmics, però parlarem d'homenatge a Catalunya i també parlarem de Mandela i el general. Sí, clar. Són dos còmics il·lustrats que parlen de conflictes, d'independentisme, d'alliberament i també de guerra i d'exili. Per parlar-ne tenim a la taula, començaré per Oriol Malet, que és l'il·lustrador de Mandela i el general, i jo li demanaria amb l'Oriol, que és un personatge que fa molts anys que dibuixa per editorials, dibuixa per la premsa, però també fa còmics. Oriol, la teva trobada amb en John Carlin, o és en John Carlin que te troba tu per fer aquesta història de Mandela i el general? No, l'inici... Ui, se sent bé, L'inici és poc romàntic perquè tot parteix d'un encàrrec de l'editorial francesa, que parteix tot. Després va venir la resta, però és un encàrrec que ens van fer, però la veritat és que en temps rècord després ja va esdevenir una cosa molt més romàntica, perquè tot i ser un encàrrec exigia que tant en John com jo ens ho féssim molt nostre, no ens coneixíem, tot passava perquè tant en John com jo ens portéssim bé, per sort ens vam portar bé entre nosaltres, va haver química i l'inici va ser així de fred. És veritat que després tota la resta no té res de fred. Hay amor. Hay amor, no solo química. Això diu ell, que hi ha amor. Sí, amor, però amor és química també, ¿no, John? No siempre, pero eso es otro tema, ya lo hablaremos otro día. Val. Llavors, bé, com diu ell, va funcionar tot molt bé i tant és així que poc després de publicar el llibre vam començar a treballar junts també a La Vanguardia, jo com a il·lustrador dels seus articles, que va ser una cosa casual, que no té res a veure amb el llibre, vull dir que en realidad estábamos predestinados a conocernos, John, porque lo de La Vanguardia también fue como un susto, en plan, yo recuerdo que te agradecí, gracias John por haberme, y dijiste, no sé de qué me estás hablando, o sea, fue como casual, ¿no? I al final van així, ens ho vam fer molt nostre i la veritat és que és un contingut que dona per apassionar-se i a partir d'aquesta passió va sortir el que va sortir. Per cert, has dit que inicialment és una editorial francesa, però es pot trobar en castellà i en català concretament editat per Coma Negra, que aquí tenim els editors. Molt ben editat per Coma Negra, per cert. Molt bé. Pero también el libro está en turco, árabe, coreano, inglés, francés y alguno más que nos dejamos. Alguno más, sí. Déu-n'hi-do. John Carlin, que ja ha anat intervinent sobretot per aclarir l'amor i la química i altres coses, ell és un periodista, escriptor, va néixer el 1956 i és un personatge que jo diria que és conflictiu, perquè resulta que dilluns no van deixar entrar a Venezuela. Has tingut algun problema per entrar aquí avui? John Carlin, ¿has tenido algún problema para entrar hoy aquí? Porque el lunes tuviste problemas en Venezuela. ¿Que si tuve problemas aquí? Sí, para entrar. Entiendo, claro que entiendo que es una broma, Oriol, gracias. Vale. Sí, no, estoy gratamente sorprendido de que me habéis dejado entrar aquí a tierra libre independiente catalana. Tú sabes que los catalanes somos terroristas todos, o sea que... pero también recuerdo que tuviste algún problema en una prensa española también, ¿no? Sí, también tuve problemas. He tenido muchos problemas en la vida. Si vamos a hablar de esto, no tenemos suficiente tiempo para hablar de lo demás. Yo me centraría en el tema del libro, pero si quieres hablamos de mis problemas. No, pero era para entrar de que es un personaje que tiene su historia. La historia es que a través de ser corresponsal del Financial Times, tú conociste a Mandela, estuviste allí informando y de aquí viene la relación con escribir el libro y escribiste un libro que se llama El Factor Humano, que Clint Eastwood llevó al cine. Por cierto, sé que tuviste una muy buena relación con Clint Eastwood.
Sí, pero tuve una mejor relación con Morgan Freeman. Vale. Sí, no, los conocía a los tres cracks, a Matt Damon, Morgan Freeman y Clint Eastwood. Y mi hijo vino al rodaje, tenía 9 años, y él también, a él el que mejor le cayó fue Morgan Freeman. Y sigo en contacto con él, con los otros. Porque de hecho parece ser que la historia sale de Morgan Freeman a leer la novela. Uf, no. Sí. Va. No, una novela. Yo hice un sinopsis antes del libro. Vale. Para vender el libro, y mi agente literaria se lo mandó a Hollywood y llegó a manos de Freeman, y por una serie de increíbles circunstancias, un día me encontré con Morgan Freeman en un pueblito en Mississippi, por una increíble serie de casualidades, y gracias a ese encuentro absolutamente fortuito en un pueblito en Mississippi, se acabó haciendo una película. Muy bien. ¿Te gustó la película? Esto estamos hablando en público, ¿no? Sí, hablamos en público. Sí, me encantó. Muy bien. John, ¿tú crees? Hay una cosa que tú viviste el proceso de independentismo de Sudáfrica con Mandela. Más o menos. Independentismo. Sí, bueno, la independencia. Bueno, si quieres llamarlo independentismo, pero a ver, salgamos un poquito del guión, ¿no? O sea, independentismo, ¿te parece que es la palabra la independencia de Sudáfrica con Mandela, tú viviste... Sí, no, mira, yo tuve la enorme suerte y tremendo privilegio de vivir en Sudáfrica como corresponsal. Por eso. O sea, en primera fila, viendo este tremendo acontecimiento. Me tocó vivir el último año del apartheid puro y duro. Sí. Me tocó cubrir ahí la liberación de Mandela. Me tocaron 4 años de negociación y violencia extrema en paralelo. Y me tocó el final feliz. Y casi nunca hay finales felices. Claro, el día siguiente todo se complica, ¿no? Como la película de Hollywood acaba con el beso y ahí se acaba, pero no sabemos qué va a pasar en el matrimonio. Pero al menos hubo un beso al final. Y esto es inusual en la vida de un periodista. O sea, me tocó un drama fantástico, con un personaje protagonista espectacular. Y esto más o menos es lo que explica Mandela y el general, este cómic que estamos hablando ahora. Sí, o sea, este cómic es, de cierto modo, de manera resumida, a través de una historia muy particular y de una relación que tuvo Mandela con un general de extrema derecha, es una forma de como sintetizar todo la genialidad y brillantez de Mandela como político, su capacidad de persuasión, y también contar de forma resumida todo ese drama con final feliz que vivió Sudáfrica en esos años. Muy bien, seguiremos hablando. Vamos siguiendo ahora con Miquel Berga. Miquel Berga és professor de la Universitat Pompeu Fabra i ell possiblement és el coneixedor, l'expert més important que hi ha al país i part de l'estranger de George Orwell. Ara parlarem d'homenatge a Catalunya, un còmic il·lustrat per Andrea Lucio i Jordi de Miguel, que és el Textes, que parlarem després. Però Miquel Berga, George Orwell és tan important per el que va passar o explicar el que va passar durant la Guerra Civil? És un personatge clau? Bon dia a tothom, m'han dit que mirés aquí. Sí. La impressió que fa és que parlo sol perquè sento un soroll, però vull pensar que vostès senten el que un diu. Fantàstic. Sí, no, home, George Orwell és un cas, ara no entrarem tampoc aquí a fer coses sobre George Orwell, però evidentment és un personatge que ha quedat marcat bàsicament pel que en podríem dir victòries pòstumes, no? És un home que acaba la seva vida bastant tristament, que pensa que justament el llibre que va fer, i que és el còmic en qüestió sobre la Guerra Civil Espanyola, Homenatge a Catalunya, va ser un fracàs editorial i que la seva gran aventura vital doncs no va tenir cap transcendència, i tanmateix avui en
en el món mundial, segurament l'entrada a la Guerra Civil Espanyola, per irritació de molts historiadors professionals, segueix sent aquest petit llibre de George Orwell, no? I en aquest sentit és una cosa de justícia poètica, és molt bonic, que és com un fracàs literari en vida, percebut per l'autor, acaba tinguent una vida pòstuma extraordinària, sense que l'autor, a menys que hi hagi vida més enllà, se n'hagi adonat o ho sàpiga, no? I en aquest sentit és bo. I això lliga amb les històries d'en John Carlin i el llibre que han fet, aquesta possibilitat, inclús a través del format del còmic, de mantenir viva, en aquest cas, l'aportació tan central en el món d'avui, tan necessària més que mai, del que significa i va significar Mandela. No tant amb els objectius, sinó sobretot en els procediments, no? I això en John Carlin s'ha convertit en l'home que manté viva aquesta flama i li hem d'agrair, sincerament. Molt bé. Miquel Berga, recordo que quan tu has comissionat exposicions sobre escriptors anglesos, sobretot George Orwell i altres, que van venir durant la Guerra Civil, però també, per exemple, recordo que quan Ken Loach, el director de cinema anglès, va fer Terra i Llibertat, et va consultar, i ara, curiosament, Andrea Lucio i Jordi de Miguel, quan fan aquest còmic homenatge a Catalunya, et creen quasi com a protagonistes, surts molt sovint, tant dibuixat com fotografiat. Quina és la sensació aquesta d'entrar dins un còmic ja com a personatge, podríem dir? No, gràcies per això, perquè la primera impressió és que jo me sento estrany avui en aquesta taula rodona. Jo vinc del món de la ficció, no? Estic aquí com a personatge de ficció, cosa que no havia passat mai, per tant no sé si tinc dret a parlar, no? Perquè els protagonistes del còmic són ells. Però el fet de que jo, o qui fos, perquè no sóc jo només, hi ha un parell d'altres personatges reals en el còmic aquest d'homenatge a Catalunya, doncs té a veure amb la manera com el Jordi i l'Andrea han concebut aquest còmic, que és per mi molt fascinant el que han fet, molt interessant, perquè han convertit en el llenguatge del còmic les tècniques literàries que hi ha implícites en l'obra d'en George Orwell. És a dir, Orwell parla des de dins i des de fora, del que va viure, etc. I ells han fet una cosa bastant espectacular, que és, sense perdre el fil narratiu d'homenatge a Catalunya, al mateix temps fer que aquest llibre vagi endarrere, endavant, i parla de les Rambles a Barcelona avui, amb tanta intenció política com en parlava Orwell a l'any 36 o 37, vaja. Llavors jo crec que té molt de mèrit el que han fet des d'un punt de vista d'operació literària, narrativa, etc. en el seu còmic, a part d'altres virtuts. Però són ells que han de parlar. Ja podem marxar. Miquel Berga ja ha parlat una mica de la història d'aquest homenatge a Catalunya, però ara tenim el pròxim convidat, el pròxim que parlarà és Jordi de Miguel Capell, que és el guionista. Ell és periodista, ha escrit a diverses publicacions com El Públic, Directe, Ara i altres. Jordi, com és que entres en aquest homenatge a Catalunya, que és un tema, una història que ja se n'han fet versions cinematogràfiques, hi ha llibres, se n'ha parlat bastant aquí a Catalunya concretament. Com hi entreu a fer el còmic? Sí, com hi entrem, o de fet no hi havíem sortit, perquè tant l'Andrea com jo molt admiradors de l'obra d'Orwell, i res, ja havíem fet algunes col·laboracions entre tots dos de crònica periodística il·lustrada, i teníem el coquet de fer alguna més gran, i ens semblava bastant increïble que una obra com Homenatge a Catalunya no tingués la seva edició en còmic, perquè és un relat que està farcit d'elements que donen molt de joc en el món del còmic. Hi ha reflexió, hi ha acció, hi ha molta descripció molt acurada, hi ha molta imatge creada amb una potència molt gran per part d'Orwell, no?
hi ha intriga, tots aquests elements nosaltres pensàvem que donaven molt de joc si ho passàvem a format còmic, però sobretot si li afegíem una mica de context, tant pel que fa a la repercussió que va tenir aquesta obra i que segueix tenint. No hem d'oblidar que 1984 i la rebel·lió dels animals no existirien sense l'experiència d'Orwell a la Guerra Civil Espanyola, i per tant nosaltres el que volíem fer no era només quedar-nos amb l'adaptació literal de l'obra d'Orwell, sinó anar una mica més enllà i aportar-hi context amb entrevistes que fem tant al Miquel Berga com al fill d'Orwell. També l'entrevistem, és el que obre el còmic, però també entrevistem a altres periodistes, historiadors, experts en la seva obra, no? I el que fem una mica, com deia el Miquel, és això d'anar i venir, tal i com Orwell va anar i venir constantment de Barcelona al Front d'Aragó, i així com ell va anar repensant, revisitant aquests llocs, nosaltres ho fem també, il·lustrant amb fotografies actuals, algunes reflexions, etc. El cor, evidentment, del còmic, el 75%, 80% del còmic és l'adaptació literal de l'homenatge a Catalunya, i això parla molt bé d'Orwell, perquè les paraules, el 95% de les paraules són calcades de l'original d'Orwell, el que parla molt bé de la manera com Orwell narrava el que veia, no? I l'altra part, aquest 25% restant, són aquest context que portem amb entrevistes, amb fotografies actuals, etc. Molt bé, a veure, suposo que ho sentiu, perquè hi ha molt d'ambient de fons, Bueno, ens diuen que sí. Vol dir que la gent parla bé davant del micro. Arribem a l'últim convidat, o l'última convidada, que és l'Andrea Lucio. Ella és una noia que va néixer a Bogotà l'any 1981, sí. Però fa 19 anys que viu a Catalunya, per tant ja fa, ara ho comentàvem, ja fa pràcticament més anys que viu aquí entre nosaltres, però de tant en tant també va a Bogotà per no perdre els orígens. Ella és il·lustradora, ha participat en diverses realitzacions de còmics. I bé, Andrea, com entres tu en el projecte? El coneixies amb en Jordi o com va? ¿Cómo funciona eso? Pues nos conocimos en La Directa, que es un diario independiente pequeñito que hay en Barcelona, y colaboramos ya haciendo algún tipo de crónica, pero de 2 páginas o una página, crónicas ilustradas, y a partir de ahí decidimos hacer algún proyecto más largo. Lo que pasa es que, claro, un proyecto más largo no lo sabíamos, pero era un acto de responsabilidad brutal. O sea, yo creo que no nos sabíamos muy bien en qué nos metíamos, y ahí estuvo muy bien Miquel, que como que nos fue empujando, como que nos dio un poco de sentido, porque realmente cuando empiezas con un proyecto y no tienes una editorial, no sabes muy bien si al final va a terminar el proyecto, ¿no? Y nos embarcamos en eso unos 2 años, 2-3 años. Es que bueno, siempre, claro, son proyectos que haces paralelo a tu vida cotidiana, entonces igual había 1 año de investigación, otros 2 haciéndolo, y más o menos así fue que nos integramos los 2 en el proyecto. T'has hagut de comentar, hi ha hagut un treball d'investigació gràfica de l'època, això com ho has fet, com has anat? Sí, claro, investigar, leer, ver imágenes, pues los diferentes uniformes, el tipo de armamento de la época en las trincheras. Luego también, como había una parte también de traer lo que fue la obra de Orwell a la época actual, pues había cosas que ya, o sea, los lugares ya tenían, la idea era ir para dibujarlos, pero luego al final fue como un motivo también para poder poner fotografías dentro que también contuvieran esos lugares. Entonces ya recorrer, digamos, que la obra de Orwell inevitablemente te hace un poco pues estudiar los atuendos, los espacios, etcétera. Gràcies, precisament això em fa pensar que tu, Oriol Malet, també a l'hora de crear aquest Mandela i el General t'has hagut
gràficament investigar. Per exemple, comença la història, el còmic, amb una panoràmica impressionant, que Déu-n'hi-do la feina que hi ha aquí, per exemple. No, però m'ho vaig passar molt bé. Sí, és una feina de documentació similar segurament a la que va fer aquí la companya. El que passa que en el meu cas tinc el privilegi de que era l'inici, és a dir, ens situem en una època en què ja hi ha bastants registres i bastanta documentació periodística, si te'n vas, per exemple, internet ha sigut clau. Si te'n vas a Google i poses i busques, doncs veus els noticiaris de l'època. Clar, tot això per mi era boníssim, perquè era com estar allà, situar-se allà, i és molt fàcil. La primera imatge a la que remets tu la vaig fer gràcies a Google Earth perquè el John va dir, estábamos en un bar, ¿verdad? En Bay Camps, Camps Bay, y tal, y allí en un bar de copas, y literalmente entré en Google Earth, John, y hice como si caminara por Bay Camps y digo, a ver, estos bares deben ser, y allí está chupado, de repente tienes esas vistas, digo, esto es más o menos lo que debió estar viendo John mientras tenía esta conversación, ¿no? És la documentació en el 2.0, en l'època que ens ha tocat viure, depèn de com ens beneficia molt. I llavors, a portades de diaris, hi ha un recurs que faig servir molt, que és narro amb una successió de portades de diaris, perquè clar, a les hemeroteques també estan online i també les pots consultar, amb la qual de sobte tenia l'oportunitat de ficcionar-ho una mica, però a veure quines havien sigut les portades de l'endemà de no sé quin atemptat del que parlàvem, no? I tot això, doncs, després tota aquesta documentació, la clau està en utilitzar-la d'una manera creativa, perquè si només la mostres és un rotllo. L'has d'utilitzar de manera creativa per convertir-ho en una obra personal. Molt bé, més o menys ja... No, més o menys. Han parlat ja tots. Hi ha alguna cosa que entre vosaltres us volguéssiu preguntar sobre el que heu dit? O sigui, tu, John Carlin, sobre, per exemple, Miquel Berga i homenatge, perquè abans m'has dit que tu eres un gran seguidor de George Orwell i no sé què te'n sembla de la qüestió d'homenatge a Catalunya. Sí. No, antes de contestar eso quería decir que el principal motivo para comprar este libro son los dibujos de Oriol, que son fantásticos, y seguro que dentro de 10, 20, 30 años esto será una inversión, podréis arrancar las páginas y venderlos para cuadros y sacarás mucho más dinero de lo que gastasteis en el libro inicialmente. Li he posat una cosa aquí a l'aigua. Eso para empezar. Segundo, no, para mí realmente es una grata sorpresa y un gran placer estar aquí con el amigo Miquel, que es un experto en Orwell. Me encantaría ser él, me encantaría poder dedicar mi vida a estudiar a fondo a George Orwell, que para mí, como para muchos periodistas ingleses, es una figura absolutamente decisiva. Para mí es como si lo tuviera aquí en el hombro, como un angelito de la guarda o mi conciencia. Y aunque, y siempre inconscientemente, la mayor parte del tiempo, no estoy pensando todo el tiempo en George Orwell, pero ahí lo tengo presente y lo sigo sin jamás ser capaz de alcanzarlo a su nivel, pero su ejemplo de claridad en la escritura y honestidad, absoluta honestidad en todo lo que expresa, es algo que para mí es un ejemplo, un guía en todo lo que escribo, y como digo, solo le llegaré a los tobillos, pero me encanta Orwell, me parece un escritor fantástico, así que te envidio, Miquel, que este sea tu terreno de estudio en la vida. Estem visquent l'inici d'una amistat, No, eso es la cosa inglesa, que es todos simpáticos, así, se ríen y después saliendo y bueno, no, tú no me envidias, pero sí que cualquier admirador de Orwell, como yo mismo, naturalmente lee los artículos que está publicando últimamente John Carlin en La Vanguardia, y ahí hay el eco de esta actitud básicamente ante la verdad, ante el concepto de verdad, y el coraje intelectual
se puede llamar honestidad o coraje de expresarla tal cual, aunque eso tenga consecuencias. Antes Guillem ha dicho que para él tuvo consecuencias desde cierto punto, cierta mirada editorial, su actitud personal ante los hechos, ¿no? Y por otro lado, a lo mejor tienes problemas de otra manera. ¿Por qué? Y esto es una cosa muy orwelliana y no voy a insistir más porque estoy seguro que John Carlin es de los que piensan que tiene que haber un cierto consenso sobre los hechos en primer lugar. Sobre estos hechos se tiene que poner ideología. Todos escribimos desde una ideología, desde una visión del mundo y no hay ningún problema. Ahí vamos a discrepar muchos entre nosotros, pero tenemos que encontrar un cierto punto de encuentro sobre los hechos. El drama de nuestros días es que, desde mi punto de vista, es que los hechos se deciden en función de la ideología. Es la ideología la que decide cuáles han sido los hechos. Así no hay manera. Tenemos que superar este estadio, ¿no? Primero hablemos de los hechos y después pongamos nuestra ideología para ver hasta qué. Pero cuando llegas a este extremo en que se nota que desde cada burbuja se decide lo que ha ocurrido, pues estamos... Y ahí tienen que venir los Orwells y los Carlins a poner un poco de luz, ¿eh? Sí, jo m'ha interessat molt, evidentment, el còmic, em va agradar molt, sobretot perquè veig una connexió amb Orwell en el sentit que hi ha una intenció en destacar la gran història a partir de detalls molt petits, no? De coses marginals que podries dir, bueno, ostres, Mandela i la Guerra Civil Espanyola són fets prou grans com per explicar-los com brotxa gorda, no? Diguéssim. I, per exemple, en el còmic vostre, jo me'n recordo que em va agradar molt aquell moment en el que el general i Mandela li ofereix un te al general i allà tot comença a canviar en el cap del general, no? Hosti, m'està oferint un te, mira que amable el tio, no sé què, no? I crec que això m'interessa saber com ho veu desenvolupar o quina importància li veu donar, perquè nosaltres també ens trobàvem amb això, evidentment, el relat d'Orwell sobre la Guerra Civil no és el gran relat idealitzat, sinó que és un relat a ras de terra des d'un protagonisme del soldat ras que veu la misèria de la guerra i que empatitza amb el feixista que s'ha trobat a l'altre bàndol i que no el dispara perquè veu que està amb els pantalons baixats i li fa pena perquè està anant al lavabo, no? I aquest gust, diguéssim, pel detall menor que explica una història més gran, crec que és una que es comparteix, diguéssim, en els dos còmics. Sí, de fet, no sé si us hi veu trobar vosaltres, llegint el vostre còmic, crec que sí. Jo el que em va passar és que jo no sabia res de la història que anàvem a parlar. Em vaig haver de fer un especialista i em vaig haver de fascinar-me. Va ser molt fàcil perquè la història té prou xitxa, no? Però què passava? Que cada vegada que em documentava més i sabia més coses, amb en John ens trobàvem amb la tessitura que corríem el perill d'explicar massa coses. És a dir, clar, van passar tantes coses tan importants que ens passava que de sobte ens vam trobar en un punt d'inflexió en el qual havíem de desfer-nos de coses, perquè si no es corre el perill de que el lector de còmic... Clar, és un còmic, no és un llibre d'història. Has de captar l'interès de la persona. Aquesta persona, si vols, després es farà especialista, però has de tenir la capacitat de captar l'essència i de saber, quasi més que què és el que has de fer, què és el que no has de fer. I clar, en persones i en moments històrics tan importants com el vostre i com el nostre, això té un grau de dificultat molt gran, no? Hi havia episodis que el mateix John ja tenia molt clar que no tenien per què explicar-los, però que quan jo els aprenia deia, hòstia, però esto tenemos que ver a ver cómo lo explicamos porque esto es muy importante, no? Però llavors veiem que fotíem el lector al cap com un bombo i que corríem el perill de que deixés la lectura per la meitat del llibre. I això és un perill també, no? Però en canvi has de ser rigorós i t'has d'ajustar molt al que va passar perquè encara que sigui còmic, no és ficció. Llavors, l'equilibri aquest, no sé com ho veu viure vosaltres, però nosaltres era un tema molt interessant a base d'anar-ho parlant ell i jo, no? Llavors, ell, que estava a l'extrem de conèixer tan bé la història com que la va viure, bàsicament, i jo, que era nou amb la història
i estava amb aquesta efervescència quasi adolescent de fascinat i flipant amb tot, no? Crec que això va ser un avantatge perquè entre els dos pols vam arribar a aquest punt intermig, ¿no? Sí, no, yo creo que es como el cómic es un ejercicio de resumen muy bestia y nosotros lo que tuvimos es que tiramos de la voz de Miquel para resumir, o sea, para dar en el clavo. O sea, siempre decimos que no es, o sea, que realmente Homenaje a Cataluña es el libro de Orwell. Esto es una novela gráfica que de hecho habla de otras cosas también actuales, pero es que si quieres, o sea, esto es como un estímulo para leer Homenaje a Cataluña, no es Homenaje a Cataluña. Y entonces lo que hicimos mucho es tirar de Miquel, que nos daba pistas ya como resumidas de lo que es la obra de Orwell. Como decía Jordi, la clave está, por ejemplo, jo el que valoro molt de la feina del John és que potser ens passem 4 pàgines o 3 pàgines per resumir amb unes el·lipsis brutals i recursos creatius un fotimer de coses, atemptats, mogudes i tal, i després t'atures i expliques amb 6 pàgines com estan prenent el te i com en aquell moment just Mandela sedueix el tio que l'ha de matar, que se l'ha de carregar, no? La clau està en decidir precisament que fas això. Crec que transmets millor què és el que va passar que no fotent aquí una enciclopèdia descomunal que al final no capta, ¿no? Sí, es importantísimo poner esos pequeños detalles que humanizan a estos personajes. O sea, si uno acaba el libro sin esos detalles y estos Mandela y este general son superhombres, entonces yo creo que el impacto es mucho menor. Decía Mandela que si querías, me lo dijo a mí una vez en una entrevista, que si querías realmente convencer a la gente tenías que apelar no tanto a la razón sino a los corazones. Y de cierto modo, cuando en nuestro libro tenemos las escenas del té y las escenas con la sirvienta y estas cosas, lo que estamos haciendo es llegar a los corazones de la gente, recordando a los lectores de que pese a todo Mandela era un ser humano como todos los demás, y entonces convence mucho más, yo creo, su mensaje. Hay un elemento en el libro que cuando me entrevistan sobre el libro y tal, que se ha hecho muchas veces, la gente no destaca mucho, pero es impresionante. Cuando tú te enteraste, Oriol, o sea, no te lo podías creer, que el general, que la verdad parece más el general en el libro que Mandela, que él tenía o tiene un hermano gemelo idèntico. Hermano gemelo idèntico. Recordo el moment de la reunió a París amb l'editor, que estàvem encara decidint això, no? Què surt, què no surt, y de sobte John es treu les ulleres y diu: bueno, hay un detalle que a lo mejor creo que puede ser importante y tal, que es que el comandante, en realidad la persona que hizo que Mandela y el comandante hablaran, que ya era una cosa insospitada, es que el comandante tiene un hermano gemelo idèntico, i tothom allà a l'editorial era com, perdón? Clar, és una cosa que potser si ho poses en una novel·la no te lo crees. No t'ho creus, et diuen, no. Això no pero encima, mejor todavía, por los años 50, los dos hermanos, como hubo una divergencia total, un hermano se fue al ejército a convertirse en básicamente el defensor del apartheid, y llegó a ser el principal comandante de las Fuerzas Armadas, y el hermano se fue por otro camino, fue un disidente del apartheid, fue una persona, uno de esos heroicos blancos en Sudáfrica que se definieron en contra del apartheid y sufrieron muchas consecuencias sociales. O sea, sus caminos fue una divergencia total, y al final se reunieron a través de Mandela, y fue el hermano gemelo, el bueno, el que organizó esta reunión, que fue clave, porque si Mandela no hubiera seducido a este general, políticamente hablando, seguramente hoy Sudáfrica sería como Siria. Hubiera habido una guerra civil racial durando 30 años. La seducción del general, que se podría haber sido otro título de este libro, fue un momento absolutamente decisivo en la història d'ese país. Aquests petits detalls són els que en realitat expliquem nosaltres aquí al còmic, i la raó per la qual tothom que estigui aquí que no el tingui l'ha d'adquirir.
A part de la gent d'aquí al costat que estan amb una potència de veu impressionant, algú de vostès vol preguntar alguna cosa del que s'està, que jo crec que és interessantíssim el que estan dient, però vull dir, si algú els interessa, només cal aixecar, jo vaig mirant i continuem. Pregunta generalitzada també. Hi ha alguna situació dins el món mundial que es pugui semblar? Jo recordo, per exemple, tu, Miquel Berga, sempre dius que la guerra civil, o a través de George Orwell i tota una sèrie d'intel·lectuals, la guerra civil espanyola va ser l'última guerra romàntica, per dir-ho d'una manera. En aquests moments, tant a nivell de guerra civil o de conflicte civil o de conflicte d'independentisme, les situacions són molt iguals a les que podia passar tant a Sud-àfrica com a la guerra civil espanyola? Pregunta generalitzada, No, jo sobre això el que diria és que efectivament és ara gairebé impossible que es pogués repetir l'impacte inicial de la guerra civil a l'any 36, en el sentit que va ser vist una mica com es diu a vegades l'última causa, no tant una guerra romàntica, però l'última causa que semblava indubtable, que semblava en blanc i negre. El testimoni d'Orwell, la història, que sempre s'ha de reescriure, ens va portant a veure com de blanc i negre normalment no hi ha res, no? I que la sensació de que una guerra o una causa és blanca i negra dura un dia, el dia de la proclamació, l'endemà les coses es veuen ja amb matisos, no? I això sí que és general i tal, no? Sobre la guerra civil, jo acabo de veure, no sé si l'heu vist, aquesta pel·lícula de l'Amenábar, que es diu Mientras dure la guerra. Sí, Unamuno. Sí, que és bona en el sentit aquest de que, centrant-se en la figura d'Unamuno, que està plena de contradiccions en aquell moment, doncs un va veient fins a quin punt qualsevol guerra i qualsevol causa ens obliga a revisar-la i a mirar-la des de molts punts de vista. Finalment, jo tinc la precaució de no emocionar-me massa amb les causes que es presenten com a causes entre bons i dolents. De seguida m'hi poso una mica amb molta precaució personal. Aquesta és la impressió que tinc. Sí, jo crec que si alguna cosa uneixen els dos còmics o les dues figures de Mandela i Orwell és aquesta fidelitat als fets i a una causa, però a partir de la seva crítica o de no deixar-se arrossegar, diguéssim, per les passions, no? I ningú pot dubtar que Orwell va venir aquí a lluitar contra el feixisme, però que va ser prou honest amb si mateix com per ser precabut i dir, escolteu, la causa la compartim, però els mitjans s'han de cuidar tant com la causa, i crec que aquesta honestedat de vegades es troba molt a faltar avui en dia. Miris el conflicte que miris, aquest anar contracorrent dels teus propis aliats, s'ha de ser molt valent avui en dia per assumir postures com la que va assumir Mandela o com la que va assumir Orwell, que recordem anava, més a contracorrent no es podia anar a Catalunya l'any 36 lluitant pel PUM i sent perseguit per l'hegemonia d'esquerres que hi havia en aquest país, no? Mira, sabes que nunca se me había ocurrido hasta ahora hacer esa conexión entre la guerra civil española y el tema del apartheid en Sudáfrica. Y eso que he leído mucho sobre la guerra civil y he escrito y visto mucho de Sudáfrica, pero sí, la conexión ahora de repente se me hace muy, muy nítida. Y es esa solidaridad que provocó en el resto del mundo. Esto es lo que tienen en común. Entre cierto tipo de gente, claro, la mayor parte de los seres humanos están haciendo sus vidas y no piensan en esto, pero la gente que se solidarizó
con la causa de la República durante la Guerra Civil, se fueron los padres o los abuelos ideológicos, morales, de la gente en todo el mundo que denunció al apartheid, el mismo tipo de gente. Y aunque claro, en Sudáfrica la gente no fueron a combatir como Orwell, las brigadas internacionales, el equivalente de las brigadas internacionales en Sudáfrica fueron los muchos blancos, o bastantes blancos, que tuvieron la valentía de luchar contra el sistema, un sistema que estaba construido para darles privilegios especiales en la vida. Y yo tengo amigos que fueron detenidos, blancos, que fueron detenidos, torturados. Tengo un gran amigo mío que fue asesinado por ser un blanco que luchó contra el apartheid, asesinado por las fuerzas del apartheid. Y es un tema que da para más. O sea, ahora que de repente se me ha prendido esta lamparita, le voy a dar más vueltas y veo similitudes muy interesantes, insospechadas para mí, entre la causa anti-apartheid y la causa de los que se involucraron por todo el mundo en la guerra civil española. Doncs bé, ja per anar acabant, algú de vosaltres ja vol fer l'última intervenció, vol dir alguna cosa, ja per anar acabant, la tertúlia, la trobada, la coincidència, aquest inici d'amistat entre els dos còmics, per exemple, i tot això. Jo diria que és bastant fascinant estar aquí parlant d'una cosa tan transcendental com Orwell i Mandela i envoltat d'aquests cosplays. La veritat és que mai m'ho hagués imaginat, és al·lucinant, és la grandesa del món del còmic. Sí. Perdoneu, però és que estic pensant tota l'estona això. Yo diría, modestia aparte, que nuestro libro, el de Oriol mío y también el vuestro, son libros que son importantes para este momento preciso de la historia. Primero, en el tema, cuestión Orwell, que esa insistencia, ese fanatismo que tenía por la verdad, por ser honesto, es algo que, como decías tú antes, Miquel, en estos tiempos es importante. Y en Mandela, el diálogo, la capacidad de ponerse en la piel del otro, intentar llegar a soluciones civilizadas a problemas en esta época de polarización y de criterio de sordos. Creo que por ambos motivos estos libros tienen su relevancia y su valor hoy en día, y el hecho de que son cómics no les resta en absoluto seriedad. Yo creo que más bien agrega un factor de que se vuelve más ameno para más gente. No, yo es que sí, básicamente añadiendo a lo que decía antes Miquel y también Carlin, el valor de los matices, ¿no? Es súper importante, o sea, en ambas obras, en ambos personajes, esta idea de la autocrítica que tenía Orwell, que es que siempre dice Miquel como que fue muy interesante plasmar el viaje que hace de la inocencia a la experiencia. Pero porque es esa autocrítica de no me voy a afiliar a una idea, sino qué significa, dónde está como la verdad, ¿no? Lo que decía Carlin. Sí, pues son autores muy interesantes que hay que recobrar. Un poco a raíz de eso, podíamos sacar... Bueno, me hicieron una entrevista no hace mucho desde un medio sudafricano, que me pasaron el cuestionario, y me explicaron una cosa que me sorprendió mucho. Nuestro libro, nuestra llibre, estaràs conmigo, que no és eminentemente violento, ni mucho menos, al contrario, vam procurar les escenes massa violentes, era absurd o sigui, mostrar-les massa visceralment, no? I en això estem molt tranquils, però em va sobtar que una de les preguntes em deien que el còmic havia arribat a cert cercle del jovent, estudiants d'avui en dia a Sudàfrica, ¿vale? Y que había causado, John, es que no sé si te lo llegué a explicar, no. Vale, pues me explicaron que había causado cierto impacto las escenas de violencia en el cómic en los jóvenes sudafricanos que estaban empezando a leerlo en las escuelas, y luego
me preguntaban que cómo lo habíamos enfocado y a mí me sorprendió muchísimo porque alrededor de lo que comparando con lo que realmente ocurrió, o sea, y en parte lo ligaría un poco con lo que se está diciendo aquí ahora, en el sentido de que el cómic también tiene ese poder, ¿no? De transmitirte una cosa que quizás depende de cómo se te pasa por alto, ¿no? Pero lo ves en imágenes, en el contexto de una historia y como que yo creo que es eso lo que les está chocando más, ¿no? Me pareció sorprendente que me dijeran eso, ¿no? Que los jóvenes sudafricanos que estaban empezando a leer el cómic, una de las cosas que observaban era el impacto de las escenas violentas, ¿no? de la violencia que mostrábamos, cuando no és un llibre eminentment violento. És curioso. Bé, teniu la darrera oportunitat per preguntar, perquè s'acaba, ara el girocòmic continua. 1, 2, 3, ningú. Molt bé, doncs moltes gràcies, Andrea, Jordi, Miquel, John i Oriol. Ha estat interessantíssim i esperem doncs, que els còmics es venguin com s'han de vendre, perquè aquí hi ha la història actual del nostre país i d'altres països. Ells estaran signant per la fira i per tant doncs, que vagi bé, molt bon dia i gràcies per la vostra assistència.